Les llums del Coll de Condreu. Conta la llegenda com la nit del Dijous Sant, mentre nevava a tota la vall d'Hostoles, 3 joves van demanar allotjament a la masia de Masnou. Els 3 estudiants de Vic portaven la llum a la processó de Sant Feliu de Pallerols per una promesa que havien fet. Però la tempesta els va agafar de ple mentre s'anava fent fosc. Van demanar recer a la masia, però el masover va negar-s'hi, aduint que no tenia lloc i que la història de portar la llum només era una enganyifa. Mig morts de fred i cansats, es van quedar corglaçats davant aquella negativa, però van invocar que tingués pietat en nom de la Verge de la Salut i almenys els deixés als capots dels rabadans. Però la vella, malcarada, els va escridassar dient que se n'anessin, que no els deixarien res perquè no ho tornarien, i els va tancar la porta als nassos. L'endemà al matí, uns caminants van topar amb 3 cadàvers enrigidits i mig coberts de neu, i en demanda d'ajut van acudir a Masnou. Els vianants van demanar uns llençols per amortallar els 3 cossos, i fou aleshores quan el masover i l'anciana es van adonar del que havia suposat la seva poca caritat. El trasbals que la notícia portà a la masia de Masnou no es pot pas imaginar. Els cadàvers foren embolicats amb els llençols i enterrats al cementiri de la parròquia de Sant Pere Sacosta. Després de la cerimònia, els masovers, tristos i resignats, tornaren a la masia. Allí, i per gran sorpresa, van trobar els mateixos llençols que havien servit de mortalla damunt la taula. Al Coll de Condreu foren erigides 3 creus de fusta en record dels estudiants. Amb el temps i les seves inclemències, van ser substituïdes per una creu sola. Des d'aquell dia, tots els masos de la zona acullen tots els necessitats que demanen ajuda, i any rere any, la nit del Dijous Sant, es poden veure 3 llums que dissipen la foscor d'aquell indret mentre dura la processó de Sant Feliu de Pallerols.